Agafem el tren i de Frankfurt ens n'anem a la capital de la República Txeca. Praga és una ciutat d'ensomni. Simplement caminar-hi és deixar-se captivar per un poder que es veu i si pares l'orella també se sent. Algú va dir de Praga que és la capital màgica d'Europa. És espectacular la seva bellesa natural, arquitectònica, urbanística i han volgut quedar en una persona, una arquitecta de referència mundial i no exagero, que a més és de Deltebre. Hola, soc la Eva Frank i Gilabert, soc de la partida de dalt, del Delta de l'Ebre, de Deltebre, i estem a Praga. Estem a la Universitat d'Umprum, l'Escola d'Arts, Disseny i Arquitectura de la Universitat de Praga. Jo em dedico a conversar i a explorar el món i les idees del futur de la ciutat i del món. Jo me'n recordo a l'Escola d'Arquitectura de Barcelona, on jo vaig estudiar, hi havia un professor que sempre ens deia és quan no hi mires, no?, que hi veus. A vegades alguns portem les històries escrites al damunt, alguns a vegades les hem d'escriure. És un dels meus estudiants. Déu-n'hi-do. És molt difícil anar caminant per la ciutat i no parar-te a mirar constantment noves formes d'entendre les façanes, els edificis, les transicions d'una finestra a l'espai interior. Ara estem entrant a un complex, un teatre, l'òpera, evidentment al costat d'un edifici tan neoclàssic, amb grans columnes jòniques, amb aquestes diferents arquitectures, aquestes diferents temporalitats. Crec que és possiblement per què m'agrada estar a Praga. M'encanten aquests reflexos. Aquí l'altre dia hi havia un senyor tocant el piano fantàstic, no? El que dius... La República Txeca és increïble, l'educació musical que tothom té. Estem ara al que és el passeig de la vora del riu. És molt similar, si volem, al passeig que tenim al Delta de l'Ebre, excepte que aquí hi ha una ciutat i al Delta de l'Ebre el que tenim és una cultura que encara no està materialitzada ni amb edificis ni amb tramvies, però sí que avui en dia tenim un gran passeig del riu i convido a tothom que vinguin a passejar des de la partida de dalt fins a la cava a través del gran passeig del riu. Jo crec que si agafàvem aquest tramvia, el 23 sempre és un bon número, i jo crec que alguna cosa faríem. Si parlem d'un futur, d'un planeta més sostenible, és important que ens movem i que utilitzem i que defensem el transport públic tant com puguem. Hem pujat el 23 i no sé exactament on anem. Per a mi Nova York i el Delta eren molt similars, que la capacitat de la gent de tindre aquesta visió de la vida i del món com un horitzó a conquerir és algo que al Delta ho vius des de petit. Quan vas en la bicicleta al col·legi en un vent de dalt, quan vas caminant pels marges d'arròs, quan estàs literalment entenent-te a tu mateix en aquest moment de solitud absoluta dintre del que és el món, crec que filosòficament és un espai molt potent. És molt difícil trobar una manera de... You're welcome. És molt difícil, per exemple, si ets una mare que portes un fill amb un carret, d'intentar trobar un circuit d'espai públic on sàpies que hi hagi rampes o ascensors que et puguin portar d'A a B. Quan, per exemple, mirem les pedres que tenim al terra, aquestes pedres són molt difícils d'accedir i de circular quan són de gran tamany si vas una cadira de rodes o si tens dificultat en moure't. Llavors la qüestió aquí és com som capaços de produir tecnologies, com som capaços de produir espais que tinguin gran accessibilitat. Tothom tenir els mateixos drets d'entrar per la mateixa porta, d'entrar a les mateixes classes, de compartir els mateixos espais. Aquestes lluites d'igualtat són essencials per a produir una ciutat que en realitat no sabem si un dia nosaltres, tots nosaltres, serem una persona que necessitarà d'aquesta visió més inclusiva i més igualitària.
m'encanta entrar a les botigues de souvenirs i veure quan d'específiques són. De sobte intentes entendre el valor de la ciutat a través de què és allò que les botigues de souvenirs tenen i què és el que valoren, no? El castell de Praga, la torre del rellotge, estem a la torre del rellotge. Parlant de turisme, aquí estem. Una de les grans innovacions, si volem, amb Google Earth va ser la capacitat de veure les ciutats des de dalt, no? És sempre un punt de vista diferent i molt especial. És part, no, de la tasca dels estudiants de pensar quins nous equipaments urbans necessitem com a societat per a produir una societat que sigui capaç d'estar més en contacte amb ella mateixa, no? I uns amb els altres. Què hem après després d'haver pujat en aquesta torre? És una de les preguntes, no?, que un sempre es fa. Què has après des de dalt que no sabies des de baix? Jo he intentat sempre estar al capdavant o dintre o formar part d'institucions i de projectes que intentin canviar el món. El que no estic interessada, evidentment, és en perpetuar ni les estructures que hem heredat, ni les formes de poder que ens regeixen en aquest sentit. Estic interessada en produir espais més lliures, més iguals, més sostenibles, i per això un ha de canviar moltíssimes coses. I un d'aquests llocs pot ser també la universitat, a la ciutat on es va crear la primera de l'Europa Central. Cada any, no, jo només accepto directament els estudiants que vindran a estudiar amb mi. Cada un té obsessions molt diferents, no? Cada vegada que entro a les classes sempre els pregunto quina és la teva obsessió aquesta setmana. I bé, aquesta és la nostra casa que estem construint a poc, encara hi ha moltes coses, no? Hi ha algunes de les maquetes que ells van fer dels projectes de l'any fa 2 setmanes. Vam començar fent unes instal·lacions temporals al bosc, on vam anar d'acampada, i això eren maquetes conceptuals de com intentar entendre com construir amb els arbres, com construir certes idees de refugis, i un tenia que veure amb la roba estesa, no? I la idea que en realitat un camp de roba estesa pot arribar a produir aquesta sensació de produir espais interiors, no? I el ritual d'estendre la roba i el que significa. I ara anem a veure una de les presentacions dels estudiants. Julian, do you remember?